Efectivament, Som Castellaseta. Avui és el Dia Mundial de la Ràdio. I nosaltres som els representants de la ràdio, espero que us agradi, i els representants de castellà, el jovent de castellà. Sabeu que faran un primarc al paddock? El derrumben i fan un primarc. Sí. Això és primícia, no? Sí, és bastant primícia. Ens ho han explicat nosaltres. Com va ser la vivència entrar de castellà per mi més cop? Em va semblar molt mono. En plan, no sé, les famílies allà caminant, fent coses... A Terrassa no hi ha família. Tu què et pensaves, que hi havia cabres o que era una ciutat igual? Jo pensava que hi havia una mica cabres... Em vau ficar unes expectatives rares, en plan, em vau dir... Com coses molt diverses, en plan... Primer, tingues cuidado del bus i després... Ai, però és molt mono, saps? No sé. I després vaig trobar bastant bé. Bueno. A mi m'han preguntat si castellà té wifi. Doncs estava caminant, estava creuant per anar a la parada del bus i em vaig trobar un iPhone enmig del pas de zebra i em vaig quedar... I vam trucar a la mare de la persona que tenia l'iPhone. I resulta que el pobre xaval era un pizzero que estava repartint pizzas i se li va caure el mòbil. On treballava el pizzero? En Llamnyam. La Volta. En Llamnyam. Ah, en Llamnyam o La Volta? A una pizzeria castellarenca. A una pizzeria castellarenca.